Maïn, moltes felicitats! Felicitats! Que gran que ets ja, eh? Mare meva, 7 anys. Molt gran. Fort, sí. Molt fort. Escolta, la floreta que tens ara a les mans, saps què és? Saps quina floreta és? És molt fort això que et direm ara, eh? És que hem trobat aquesta floreta i estava soleta a una muntanya. Estava una mica trista, eh que sí? Sí, bueno, quan la vam trobar ja tenia molts amics, però sí, estava una mica trista. Maïn, la floreta que tens a les mans és la floreta del conte que t'he explicat. La vam trobar l'altre dia, vam trobar una muntanya molt gran, aquí a Perú. Llavors la vam agafar i l'hem enviat a Barcelona perquè la tinguis tu ara mateix a les mans. Així que, si et sembla bé, el que podríem fer és explicar-te un altre cop el conte perquè ens ho va explicar ella. Què et sembla? Expliquem-li, va. Vinga. Doncs bueno, la floreta que tens a les mans estava fa molt de temps a una muntanyeta i estava sola completament. Molt soleta. No hi havia ningú més. No hi havia cap amic. No hi havia altres floretes. No hi havia arbres. No hi havia conills. No hi havia res. I estava plorant. Ai, que no tinc família, que no tinc amics. Plorant, tot el dia plorant. Estic soleta. Oh, no vull estar sola. I llavors va arribar la nit. I en la nit va arribar la lluna. Clar. I la lluna li va dir, escolta, floreta, què et passa? Per què estàs plorant? No pot ser que estiguis plorant així. Però què et passa? No, és que estic sola, és que no tinc amics, és que estic molt trista, perquè clar, tot el dia sola, són moltes hores, i no li puc explicar als meus amics el que em passa. I llavors li va dir la lluna, mira, farem una cosa. Cada vegada que arribi la nit, vindré i et saludaré i començarem a parlar i serem amics. Faré companyia i estaré amb tu, així no estaràs tan soleta. I bueno, la floreta es va posar contenta. Va dir, ai, sí, doncs mira, t'he explicat moltes coses. Jo vaig néixer a aquesta ciutat i vaig tenir aquests amics i vaig anar al col·le i vaig tenir un nòvio però no li vaig dir als papes i la lluna li preguntava i van riure, ja, jihihi, jojojo, i va marxar la nit. Llavors, amb el dia, què va passar? Que de cop... Una abella es va ficar dins de la floreta. Què fas aquí? Què fas dins meu? Què fas? Surt d'aquí! Tens molt bona olor, floreta. M'agrada la teva olor. Gràcies, però surt d'aquí! No, mira, no sortiré. Em quedaré i et menjaré tota. No! Sí. No, vés-te'n! Bueno, mira, faré una cosa. Marxaré i vindré demà. I em menjaré tota. No. I va marxar un altre cop. I la floreta un altre cop plorant. Ai, estic sola i se'm vol menjar. I estic soleta. I què faré? I no pot ser un altre cop. I va arribar la nit. I en la nit va arribar la lluna un altre cop. Floreta, un altre cop plorant. Com pot ser això? Què et passa? Per què estàs plorant avui? He vingut. Ara no estàs soleta, no ploris. I la floreta li va dir, no, és que ha vingut una abella i em vol menjar. M'ha dit que se'n menjarà tota, que demà vindrà i se'n menjarà. I llavors la lluna li va dir, mira, floreta, farem una cosa. Tu ets molt més gran que una abella. Així que quan vingui l'abella i es fiqui dins dels teus pètals, et tanques fort. I llavors ella es posarà molt nerviosa i llavors voldrà sortir. Ah, va dir la floreta. És veritat, però sí, jo sóc molt més forta que una abella. Més gran i més maca i faig molt bona olor. I va començar a riure i un altre cop preguntant per la seva vida, molt amigues, cada vegada més amigues, la lluna i la floreta. I la lluna va marxar perquè va venir el dia. I sí, com va dir l'abella. Ja ve. La flor va obrir els pètals. Entra, no passa res. Pla! Ah!
Ah, ja es va quedar dins la vella de la flor i la vella... Ah, deixa'm sortir! No et moguis, no et moguis! Deixa'm sortir, deixa'm sortir! Ai, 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 ai. I la flor, no, ai, no et deixaré sortir. Perquè tu ahir em vas dir que em menjaràs. Vale, vale, no vale, pots... no et menjaré, no et menjaré. Però deixa'm sortir, sisplau, que tinc molta por. Només et deixo sortir si em promets que no em menjaràs. Vale, vale, no et menjaré. Obre'm, sisplau. I va marxar. Oh, que bé! Quina sort que va tenir la floreta de que la lluna li aconsellés tancar els pètals i així la vella va poder marxar. Aquí mateix dia, de cop... va venir un gos. Un gos gran, guapo, increïble. I llavors va començar un altre cop a olorar la floreta. Ai, ai, ai. Fins i tot la va llepar. Ah! Oh! No! I va dir... Floreta, m'agrada molt com olores. Demà vindré i et menjaré tota. Oh! Ai, que se'm menjarà! Ai, que se'm menjarà el gos! I un altre cop. El gos va marxar i la floreta plorant. Ai, se'm menjarà un gos. El gos sí que és molt més gran, és molt aquest més fort. Aquest se'm menja, no el puc tancar dins dels meus pètals, no el puc amagar, no puc fer res. Ai, estic sola. I va arribar la nit, i amb la nit va arribar la lluna. I la lluna li va dir, floreta, un altre cop plorant, tot el dia plorant, tot el dia plorant. No pot ser això. I la floreta, ja, però és que ha vingut un gos i m'ha dit que demà em vindrà i em menjarà. Quin gos? Com es deia? No sé, em va dir algo com buba o... Ah, el buba! El buba! Espera't, espera't, li va dir la lluna. Espera't, floreta, perquè el buba és un gos molt important. És un gos que has d'intentar fer-te amic d'ell. Llavors, el que vol el buba és la teva olor. Així que tu el que pots fer és, quan vingui demà, obres els pètals, deixes que llepi, però no se't menjarà, només et farà petonets. I llavors, digue-li una cosa, digue-li que demà per la nit vingui i així tots tres xerrem. Vale? Li va dir. Bueno, i un altre cop li preguntant, que no sé què... Què tal el bàsquet? Què tal les classes de piano, floreta, com van? Que estava aprenent a ballar hip-hop, que bueno, de tot, molt, molt bé i rient tota l'estona. Llavors, va arribar el dia, va marxar la lluna i... Putupum, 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 putupum. I llavors la flor va dir, mira, buba, farem una cosa. Jo obro els pètals, tu no em menges, però em pots llepar tot el que vulguis. Pots fer-me petons. I la buba... Vinga, petons. Ai, que em fas pessigolles. I llavors, el buba, que estava molt content, li va dir, escolta, floreta, moltes gràcies, m'està agradant molt, vols ser la meva amiga? I la floreta li va dir, oi, clar que vull ser la teva amiga. De fet, he parlat amb la lluna i m'ha dit que si vols venir aquesta nit, llavors farem una festa i ens ho passarem bé. I va dir, oh, vale, doncs vindré aquesta nit. A quina hora? A les 12 de la nit comença la festa. Oh, vale, vale. I va marxar el gos, la flor, contenta no, l'un següent. Clar, que ja tenia un amic. Clar, super, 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 super contenta. I va arribar la lluna i, per tant, va arribar la nit. I la lluna li va dir, veus, avui sí que sí, avui sí que t'he vist contenta. Avui no estàs plorant. No, perquè tinc un amic nou, que és el buba, vindrà aquesta nit i farem una festa. Ah, que bé, que bé. Doncs vindrà d'aquí una horeta més o menys, així que molt bé. I estaven esperant el buba, i de cop el buba, putupum, putupum, putupum. I saps què va passar? El buba va mirar la lluna i va començar a créixer. Oh. Més ungles, les dents més llargues, i es va convertir en un llop. Imagina't, la floreta. De passar a no tenir cap amic, de passar a estar supertrista, tenia una amiga superbona com la lluna i un amic superfort i que la defensarà sempre com el llop. I ara tindrà una nova amiga.
que és la Main. Així que guarda molt bé la floreta, que és la protagonista de la nostra història, d'un conte que t'he explicat des de que eres, així més o menys, molt petiteta. Va ser el primer conte que et vaig explicar. Guapa, espero que hagis gaudit molt del teu aniversari i d'aquí poc ens veiem, en uns mesos. Així que prepara bé perquè farem una festa molt gran. Un petó molt gran al Pol, i un petó molt gran al Biel, i un petó molt gran per la Main. Us estimem molt, molt, molt. Bueno, no tant. Jo sí. Tu no. Va, jo una mica. Jo. Adeu! Adeu!